Hola a tots, molt benvinguts a un nou screencast de Mossega la Poma i avui us parlaré, possiblement aquest screencast els divideixi en dues parts. Avui farem la primera i tractarem de personalitzar l'escriptori, tant els elements generals com són les finestres, botons, etc. i altres com són les icones i el dock, que ho farem en una segona part. En aquesta ens concentrarem en aquests primers elements del sistema i ho farem gràcies a una aplicació que ha sortit recentment i que ens facilita aquesta tasca de forma molt simple i que es diu Magnific. Anem a veure-la. Molt bé, Magnific és una aplicació, en aquest cas és gratuïta, d'acord, per Mac, i el que heu de fer és res, descarregar-la i instal·lar-la. Jo ja la tinc instal·lada, però no arrencada, l'anem a arrencar perquè veieu una mica com funciona i veure els seus elements. Bé, Magnific. El que fa Magnific és deixar-vos descarregar temes que ja venen preconfigurats. Aquí en teniu uns quants a la seva web disponibles per ser descarregats, totalment gratuïts, i permet, i quan et poses sobre un pots veure una preview del tema, del tema en concret, amb tots els elements que configuren aquesta parametrització o aquesta personalització. Una altra cosa interessant que té Magnific és la possibilitat de fer un theme mixer, és a dir, de barrejar elements de diferents temes per crear-ne un de tercer totalment personalitzat. A banda dels que ja venen aquí, després en parlarem de com aplicar-los, a banda dels que ja venen aquí, i que vosaltres l'únic que heu de fer és fer doble clic i l'aplicaríeu, hi ha llocs a internet, hi ha pàgines web que permeten cercar temes que no estan directament en el seu catàleg i utilitzar-los per ser aplicats. I un d'aquests recursos que jo trobo també molt interessants és Iconpaper. Iconpaper disposa per Mac, de recursos per Mac i per iPhone, i en el tema de Mac teniu personalitzacions per Ladium, docks, icones per les stacks, elements varis, skins per Bluebeard, per Booty i per Growl. Jo, per exemple, tinc un de Growl que estic molt content, l'he tingut per aquí, són alguns molt xulos, i temes per OS, per al Mac OS 10 i wallpapers, igual que per iPhone. En el cas de temes, jo he aplicat aquest és el que m'agrada. Aquí teniu una previsualització amb els elements que la configuren, les barres de les finestres, els colors de la banda superior. Per exemple, aquí veieu com queda la personalització del QuickTime o de l'iTunes amb els colors i botons que el tema aplica. Molt bé. Per descarregar-vos aquest tema en concret, i em servirà també per explicar-vos alguns elements una miqueta més complexos, senzillament el que heu de fer és anar aquí, us descarregueu el tema. Bé, aquí teniu dos elements i per això he volgut arribar a aquesta pàgina. Un és la descàrrega de tot el tema amb tots els elements individuals que hauríeu de conèixer, com entrar dintre dels recursos de cada un dels elements i canviar-lo de forma manual, i el Magnific Installer Index, és a dir, que teniu un instal·lador per Magnific del tema, un plugin que serveix per utilitzar-lo amb el Magnific. En aquest cas la darrera versió és la 1.1, que està aquí. Jo us recomano que us descarregueu els dos, i ara ho explico. Ho explico perquè en el cas de Magnific no tenim l'aplicació de wallpapers i l'element de wallpaper està, o sigui, de fons de pantalla, està
només disponible en la descàrrega general. Per tant, feu les dues descàrregues, són dos tips que us muntaran dues unitats de disc que ja tinc muntades i vaig explicar-vos com aplicar-les en el cas del tema. Bé, aquest és la descàrrega general. Si fem aquí veieu que és una estructura de carpetes. Aquí teniu les modificacions sobre Adium, sobre iTunes, sobre el QuickTime Player, els temes que modifiquen les característiques del sistema. Això, excepte Adium, ja s'encarregarà de fer-ho el plugin de forma automàtica. Però no tenim els wallpapers, d'acord? Els wallpapers que estan pensats per fer servir de forma equilibrada amb els colors del tema. Descarregueu-vos per tant això i instal·leu aquesta carpeta dintre de la carpeta d'imatges i feu-la servir amb la configuració de wallpaper, que ja sabeu que podeu canviar el fons d'escriptori des d'aquí, com jo tinc aquí, veieu que la tinc aquí instal·lada. Afegiu-la amb aquest botó més i, important, desmarqueu que la barra de menú sigui translúcida, perquè si no aquest efecte, aquests efectes que veieu aquí, amb aquesta poma de color blau, etc., doncs no es produirien. I a més aquí podeu escollir altres colors. A mi m'agrada el blau, però hi ha altres colors que podeu escollir en funció del vostre criteri. Ens hem descarregat la versió general només per aplicar els wallpapers, els altres elements a priori no els necessitem, perquè els tenim en el segon element, que descarregats és aquest plugin. Aquest plugin l'únic que heu de fer és arrastrar-lo aquí i quedaria ja disponible per ser aplicat. Jo ja ho he fet, el tinc aquí, és aquest d'aquí. I com veieu, aquesta és la preview. Anem a veure la pantalla gran. Aquesta és la preview del tema, amb tots els seus elements. I també té una part per iPhone que jo no faig servir, però que ve inclosa amb el tema per defecte. Com s'aplica el tema? Molt fàcil, li doneu a aplicar ara. Marqueu les caselles que teniu disponibles, en aquest cas les finestres del sistema, i aquest tema en concret no modifica el dock, però també podria contenir aquests elements, i altres custom mods, com pot ser el de QuickTime i el de iTunes. I li doneu a Apply Theme, aplicar el tema, triga una mica, una estoneta, i ell ja fa tots els canvis, deixant-vos una còpia de com està el sistema en el seu estat original per poder fer sempre una restauració, és a dir, una desinstal·lació i deixar el sistema com estava en origen, salvaguardant qualsevol de les modificacions que hàgiu pogut fer. I ja està, amb això ja quedaria aplicat el tema. Pel que fa als elements de finestres, que conjuntament amb el canvi de wallpaper que hem fet abans, tindríem tot el sistema personalitzat al nostre ús. Ja heu vist que és molt senzill i molt fàcil de fer. En un proper screencast parlarem més de dock i d'icones i possiblement tirem igualment d'Icon Paper, d'aquesta pàgina web, que ja us dic que té recursos molt interessants i una manera i una forma de navegar on podem veure tots els recursos de forma molt clara i decidir si ens els descarreguem o no en cada cas. Fins al proper screencast.